Posi'm un exemple. Vostè imagini's que un govern és vegetarià i perquè ideològicament o per convicció és vegetarià, posa a Educació per la Ciutadania que hem de ser, o que el que és bo és ser vegetarià. La reina d'Espanya, per exemple. Oi que no? Bueno, no barregem coses. No, perquè ella és vegetariana. Que digués, doncs aquí tothom, perquè la reina és vegetariana, tothom. O que tingués d'anar a les escoles a explicar-se que és bo això. Que ser vegetarià, escolti, deu ser estupendo, però ja ho faran els pares a casa seva, no? És el que estic dient. És a dir, hi ha qüestions, per no entrar en altres temes, hi ha qüestions que, a més, és un dret constitucional i és la millor manera. Nosaltres defensem la llibertat dels pares i estem absolutament en contra de l'adoctrinament. Hi ha gent que encara no se n'ha donat compte que l'any 1989 va haver un alè de les polítiques de llibertat i que va caure al mur. Molt bé, una bona explicació i tancaré aquesta xerradeta amb una pregunta que m'agrada fer sempre. Com es troba la família del Partit Popular? Perquè vostès són com una família, en definitiva. Es troben, fan les seves xerrades, els seus col·loquis, comparteixen taula, viatgen, és com una família. Es troba bé la família del Partit Popular? Doncs té molt bona musculatura, la família popular. Té molt bona musculatura, com ho demostra ser el primer partit d'Espanya. Som el primer partit d'Espanya en militants, tenim 700.000 militants a tot Espanya, tenim 30.000 militants a Catalunya. Els 30.000 militants són la família del Partit Popular i l'asseguro que estem recorrent aquest últim trosset d'autopista que ens falta per portar Mariano Rajoy a la Moncloa. Autopista de peatge? Recordi-li en aquells que deien peatges no a Catalunya i xiflaven en les barreres. Recordi-los-hi. Ara no diuen res. Es van comprometre a treure'ls i no els han tret. Si guanya Rajoy, guanyarà Catalunya? Sens dubte, s'ha demostrat. Quan ha governat Rajoy li ha anat molt i molt bé a Catalunya. Dolors Nadal, cap de llista del Partit Popular per Barcelona, moltíssimes gràcies per aquesta xerrada aquesta tarda aquí al Catalunya Opina. I doncs ja sap que té molta feina perquè moltes són les paraules i els fets que els ciutadans desitgen trobar a la Catalunya dels propers anys. Moltíssimes gràcies. Espero que em torni a convidar un altre dia. Quan vulgui. Ha sigut vostè una dama. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. A vostè. José, continuem. Anem a Tarragona. A Tarragona anem ara. Sembla bé a Tarragona? Sí, jo sempre estem bé a Tarragona. Anem a Canal Català de Tarragona perquè allà tenen un problema. El que havia estat el jardí de les Germanetes dels pobres s'ha convertit en un solar on s'edificaran 2 blocs de vivenda i hi ha gent que està molt enfadada. Doncs anem cap a Canal Català de Tarragona i donem pas al nostre company i amic Oriol. Quan vulguis. Hola, Carles. Des d'aquest balcó d'un veí de Tarragona podem veure com un dels pulmons verds de la ciutat s'ha convertit en un forat on treballen camions i excavadores. Les lluites ciutadanes no han progressat com era d'esperar, però encara hi ha molts veïns que no han perdut l'esperança. El que havia estat el jardí de les Germanetes dels pobres s'ha convertit en un solar on s'edificaran 2 blocs de vivendes. La constructora Sacir Vallehermoso es va fer amb els terrenys situats a l'avinguda Marquès de Montoliu fa poc menys de 2 anys. Tot i les nombroses queixes i al·legacions realitzades pels veïns de la zona, la constructora madrilenya va engegar les obres a principis d'aquest 2008 per tal d'edificar-hi 2 blocs d'edificis anomenats Pas Montoliu. Juan Antonio Salazar, veí de la zona i expert en temes de medi ambient, lamenta que des de les institucions no se l'hagi recolzat en la seva creuada per mantenir el jardí de les Germanetes dels pobres. Tampoco me he sentido solo en cuanto a gente, pero sí me he sentido solo en cuanto a instituciones, porque no me han dado explicaciones, digamos, contundentes. Incluso yo le he escrito en muchos artículos al alcalde anterior y a este. Juan Antonio recorda que l'estat del jardí era idoni per convertir-lo en un parc públic i es mostra decebut per la pèrdua d'un espai natural tan important. Este jardín estaba, como era un jardín que era para la residencia de ancianos, estaba muy bien cuidado, tenía sus paseos, tenía más de 250 especies, entre ellos autóctonas, como los algarrobos y tal, tenía ardillas, tenía pájaros, y entonces resulta que este jardín, perfectamente con sus paseos, su agua que tenía y tal, podía haberse convertido en un jardín público, teniendo en cuenta que enfrente hay un colegio y que a la izquierda del jardín está la Universidad de Derecho, que encima la van a ampliar. Entre les diverses al·legacions presentades pel senyor Salazar, hi ha una denúncia a Medi Ambient perquè des de la constructora van deixar
deixar morir cents d'espècies autòctones i un altre a treball perquè els obrers que estaven duent a terme les tasques de neteja ho feien sense els estris de seguretat adequats. Com hem pogut veure, la lluita veïnal no ha prosperat i el que era el jardí de les Germanetes dels Pobres sembla ser que donarà pas als blocs d'edificis Pas Montoliu. Això és tot, Carles. Moltes gràcies, Oriol. Des de Canal Català Tarragona, una salutació molt especial a tota la gent que ens segueix i el Catalunya Opina des d'allà, des de Tarragona. Tan a prop i tan lluny. Ai, Déu meu, que són molts i molts, i moltíssimes gràcies per la seva fidelitat. Molt bona tarda, senyor Quintana. Quant temps sense veure. I bon any nou, que encara no ens havíem vist aquí. Aquí el senyor Antoni Quintana, advocat. Un plaer d'estar aquí amb vosaltres. El viatge bé, no? Sí. Ha viatjat pel món. Ha anat a veure cultures. Bé, això està molt bé. També donem la benvinguda al nostre doctor estimadíssim, el senyor Sebastián Gallardo. Muchas gracias. Usted no viaja molt, ¿no? De momento no, pero me ha dado mucha envidia cuando me lo contaba. La envidia és un pecado capital. Continuem. Senyor Carlos Carretero, advocat. Bona tarda. Es coneixia vostè amb la Dolors Nadal? La coneixia, sí. Sí. L'ha saludat a l'entrar aquí, Sí, ja ho he he vist vist. que l'ha dit que se semblava a vostè molt al seu pare. Sí, dicen que los suyos se parecen honra merecen. Carai, qué tarde llevamos, yo, vamos, estoy... Bueno, no, però... També li he notat una diferència que no direm en antena. També ho ha dit, també ho ha dit. Quina és la primera... I el senyor Quintana sap el que em deia ara. Què em deia? Ho dic, Això del jardí dels pobres, que ara serà el jardí dels rics. Això del solar aquest, de la Germaneta dels pobres, ara serà dels rics i ha de donar clau, Sí. Primera notícia, actualitat màxima en aquest programa, el Catalunya Opina, i avui